nens i nenes de Lloret de Mar. S'acosten uns dies molt especials en què els Reis d'Orient estem a punt d'arribar. Sabem que heu estat molt valents i que us heu portat molt bé, que heu estat molt responsables. Us hem estat observant i estem molt orgullosos de tots vosaltres. Us hem vist escrivint les cartes, amb les vostres famílies i amb la mateixa il·lusió de cada any. Estem ben enfeinats preparant els vostres regals. Un dels nostres patges ja és a Lloret de Mar. Aquests dies està recollint les vostres cartes a la bústia reial i arreu de la vila. Tot i que no podem fer la cavalcada com altres anys, estigueu molt tranquils. Els 3 reis serem aquí, en pocs dies, acompanyats dels patges reials. Estigueu atents als nostres missatges. Bon Nadal i feliç any nou, Lloret!